bàsicament de nosaltres i particularment dels 72 homes i dones que ens representen al Parlament de Catalunya. Per això, l'Assemblea el passat cap de setmana va aprovar una declaració, la declaració de Vilanova, on de manera molt clara, i llegeixo literalment, deia: reclamem als 72 diputats i diputades de Junts pel Sí i de la CUP la responsabilitat, el coratge i la fermesa amb una capacitat d'entesa i de diàleg per trobar el més aviat possible el millor acord per la creació d'un govern fort i cohesionat. Considerem imprescindible un acord abans del 27 de novembre que faciliti l'investidura i la legislatura, que doni resposta al mandat democràtic i a les aspiracions de la ciutadania expressada el 27 de setembre, perquè la situació social i política dels ciutadans ho requereix amb urgència. Cal compromís, coherència i responsabilitat. Compromís amb la ciutadania que va respondre a les urnes, que va respondre en els compromisos adquirits en els respectius programes de la CUP i de Junts pel Sí. Coherència per evitar que la declaració del Parlament pugui acabar simplement sent un miratge. I responsabilitat per assumir que tots i cadascun de nosaltres som directament responsables de l'èxit d'aquest procés que a partir del 27 de setembre necessita un govern fort, unitat en l'acció parlamentària i un gran sentit d'estat per assolir l'objectiu comú. Treballarem per consolidar i ampliar la majoria social. Aquest és el compromís també de l'Assemblea avui, per mantenir la cohesió social que l'Estat espanyol ens vol destruir. I demanem d'una manera molt clara en aquest sentit a les nostres institucions que concretin, un cop tinguin govern, totes aquelles mesures que millorin el benestar social, els drets laborals, en el procés constituent d'una república catalana lliure, democràtica i socialment justa. Ni més ni menys. Això és el que els hi demanem, això és el que els hi exigim. I sabem que el govern arribarà. N'estem convençuts i us ho diem amb l'absoluta lleialtat que us devem a la gent que avui heu vingut en aquest acte aquí al Parc de la Ciutadella. No dubtem de la voluntat dels diputats i dels grups polítics en arribar a un acord. Sabem que tots ells són conscients que unes eleccions anticipades serien una mala notícia pel procés. Per això els diem, teniu tota la nostra confiança. Però també us diem, feu-ho ràpid. Tècnicament, és cert que hi ha marge fins al 9 de gener. Però políticament sabem que no tenim aquest marge. Per això demanem que el 27 de novembre, 60 dies després del 27 de setembre, és un temps més que prudencial per sentar les bases d'un acord, perquè començant el desembre, aquí davant, puguem veure que Catalunya té una nova persona que pot garantir un govern cohesionat per seguir avançant. Sabem que ho veurem, sabem que continuarem el trajecte, sabem que en altres moments també hi ha hagut